Sagrada Família té un projecte educatiu basat en l'alumne. L'alumne és el protagonista del seu propi aprenentatge. Els darrers estudis neurològics demostren que la intel·ligència no és innata, sinó que la intel·ligència és adquirible i es presenta de múltiples maneres. Tenint en compte això, nosaltres a el curs 2013-2014 vam veure que necessitàvem uns canvis metodològics per a una nova generació d'alumnes. I aquesta nova generació d'alumnes requereix unes noves metodologies i eines que vam veure que amb la introducció dels dispositius mòbils això ens facilitava molt bé aquest canvi metodològic que volíem dur a terme a l'escola. A nivell d'infraestructura hem pogut implementar el nostre projecte amb total garantia i fiabilitat gràcies a l'assessorament de microgestió que ha estat treballant de manera molt propera amb el nostre coordinador TIC i ha facilitat que l'equip directiu ens poguéssim dedicar i concentrar més en tot el canvi pedagògic que al fi i a la cap és el que és important de tot aquest projecte. Com a MDM utilitzem Airwatch i en Airwatch es poden carregar una sèrie de perfils i en aquests perfils se li aplica directament a cada iPad de cada nen, inclús es podria parametritzar per un nen sol o per tot el grup, que és el que fem servir més, per tot el grup, les restriccions oportunes. Primer tenim un perfil aplicat per totes les wifis perquè no s'hagi de demanar contrasenyes, etc., que tinguin ja un perfil aplicat. Després una altra restricció seria el que no es connectin, que no li s'aparegui ja directament a l'icona de l'App Store, del Facebook, o sigui que no es pugui connectar al Facebook. Es distribueixen totes les apps, cada trimestre fan el que fan els professors és enviar una llista amb totes les apps que consideren gratuïtes. De moment hem fet totes gratuïtes en aquest curs en P3, P4 i P5 i els professors de P3, P4 i P5 estan creant contingut propi amb Actinitat i amb alguna aplicació més. Es distribueixen massivament a través de l'MDM, d'Airwatch. Al començament van tenir algun entrebanc, però el suport per part de microgestió va ser molt bo. I després de veure diferents propostes a nivell de connectivitat, vam trobar la més idònia i a dia d'avui la que utilitzem és Aerohive, una marca coneguda mundialment i que realment ens està donant un suport impressionant. I a dia d'avui 100% d'idoneïtat i de que no ha hagut cap caiguda. Els iPads sempre estan connectats i el suport és molt bo, tot és al núvol.